De cara a la contenció de la malaltia provocada per el coronavirus, és important tindre en compte una sèrie de coses que ens donarà la capacitat de no poder contaminar-nos o evitar-ho en part. Una és el llevar de mans continu. L'altra és el no tindre contacte amb la gent el menor possible. Som un país molt efusiu, tenim una tendència natural a donar-nos la mà o a besar-nos i això ho devem d'evitar al màxim possible. Després, la utilització d'hidrogel alcohòlic, si és possible, després de llevar-se les mans. I tindre en compte que n'hi ha molts utensilis que poden haver-los utilitzat moltes persones, els toquem i podem tocar-nos la mà. Tenim que tindre en compte sempre que tots els utensilis que puguen ser producte de molta utilització possiblement puguen portar el germen si ha estat contaminat per alguna persona. Per tant, hem de llevar-nos les mans sempre i és importantíssim. N'hi ha gent que porta mascarilles. Jo no les recomano perquè donen una falsa seguretat. Portem la mascarilla i després no ens donem compte que es toquem el nas o la boca després d'haver tocat coses que sí que podien estar contaminades. N'hi ha un número de telèfon que és importantíssim, que és el 900 300 555. És el telèfon al qual tenim que telefonar si en un moment determinat pensem que tenim la malaltia. No deguem d'anar mai a un servei d'urgències, perquè en cas que tinguem aquest tipus de patologia estarem contaminant a la gent que puga tindre alguna patologia prèvia i perjudicar-lo. En el cas que pensem que tenim la malaltia, ja he dit, telefonem a aquest telèfon i a posteriori se posaran en contacte amb nosaltres. Ens faran un xicotet test i en base a aquest test valoraran si estem o no malalts. En el cas que ells consideren que estem malalts, vindrà un professional de la salut pública i se posarà en contacte amb nosaltres i veurà si realment estem o no. En cas que estiguem malalts però no estiguem greus, ens donaran un tractament per estar en casa perquè així no contaminem a ningú. Si ja la cosa fos més complicada, ja ens ingressarien en un centre sanitari.